Va, calleu-vos un moment, vale, per favor. Valentina, Valentina, per favor. No, que tinc que fer un vídeo, per favor. És un moment. Va. Hola, soc Pau. Hola, soc Pau, benvinguts a un nou vídeo. Avui us porto un repte fotogràfic, un altre repte fotogràfic. I és que, com ja podeu veure, m'agrada molt la fotografia. I havia pensat una cosa diferent en el dia d'avui. I diràs, aquest repte de què va, Pau? Il·lumina'm. Pues sí, te vaig a il·luminar en un moment. El que tinc pensat és trobar-me un amic ara mateix, donar-li 10 euros i que ell, en estos 10 euros, pugui entrar a qualsevol tenda i compri totes les coses que vulgui, pues lo que li donen 10 euros, perquè no me dona pa més, no me dona pa més. I jo tinc que intentar fer en tots els objectes que ha comprat art. Cada objecte que se compri, jo tinc que intentar fer art amb aquell objecte. I després, com a repte final, és reunir tots aquests objectes i fer art amb tots els objectes junts. Crec que al final és jodido, no? Depèn de quins objectes se compren. Jo no tindré ni idea. El meu amic entra allí dins de la tenda, serà un xino segurament, i comprarà el que li surti d'allí, saps? Llavors allí se veurà la meva capacitat de creativitat, d'adaptar-me a les circumstàncies. Llavors ara ens trobarem amb el meu amic, comprarà els objectes i us ensenyaré quins objectes ha comprat. I llavors a partir d'allà intentarem fer el repte, ¿vale? Espero que us agradi. Te veus bé, no? Hola a tots. Hola a tots. Vale, doncs ja estem, com he dit el meu amic, ara li donaré els 10 eurets, ell entrarà als xinos i comprarà qualsevol cosa. Bueno, anem en lo repte. En lo repte. Va, anem-on. Ja estem aquí, ja hem de sortir del xino. Hem comprat un slime. Un slime? Perquè puc ajudar son pare a granar les fulles. Un d'això de purpurina, un carrito para comprar. Hòstia, que guapo, tío. Un mechón de pelo i unes ungles para fer-se la manicura. Que està guapíssim, tio. Ok, pues ja estem, ja heu pogut veure els objectes. La veritat és que ha sigut divertit veure'ls. És una cosa bastant difícil, per a crear art, perquè recordem que art no és fer una fotografia sin más, sinó intentar transmetre algo, no, al final. I tinc alguna idea, com per exemple en les ungles i en el mechón de pèl, són els primers que se m'ha ocorrit idea. El mechón de pèl és relativament fàcil davant d'un mirall, veure que em tallo el pèl o algo, puc jugar en això, no ho sé. El carro m'encanta, tio. De veritat és que és el més guapo. Se quedarà al meu escritori després, ficaré coses. I en la tonteria he pensat que puc jugar algo en ficar algo dins del carro, però realment no tinc una idea clara en el carro, així que me costa. Després de l'slime, tinc una idea, ja que és aquest tono, aquest tacte, puc jugar amb això, no? I això, la cartolina aquesta de purpurina, la veritat és que no tinc ni idea. Però comencem en el que ja sabem, així que anem a començar a fer en les ungles, primer de tot. Vale, la meva principal idea per a les ungles, aquí estic de nou en Rodolfo i Valentina, és ficar-me les ungles a la mà i llavors fer la peineta, fuck estereotip. Llavors no sé si anar un pas més enllà, pintar-me els llavis i exagerar-ho més. Em fa vergonya, la veritat, però és el missatge també que vull transmetre, no? Vale, doncs ja passem a la segona foto. Ara utilitzarem el mechón de pelo. El que tinc pensat, ara estic a l'espill d'aquí del lavabo. Tinc pensat fer l'escena típica de quan una persona està tipus destrossada o mal i se talla el pèl allí al lavabo, així tal qual. El que faré és anar tallant pelets que se queden per la pica, tal, que se vegi que m'he xollat o el que sigui, i després el meu rostre. A veure què tal. Esta foto que veus ara marca exactament el que volia buscar amb aquest repte. El motiu és que jo quan agafo el mechón de pèl dic, què collons faig? Llavors d'aquí, què collons faig? Vaig dir, hòstia, pues me recorda ara una imatge
típica pel·lícula davant del mirall, la noia o el noi mirant-se a si mateix, recent tallat el pèl. Vale, pues comencem aquí, no sé què. Després me s'ha ocorrit un altre tipus de foto i després se m'ha ocorrit, ara pues tiro aigua pel vidre, no s'acaba de veure bé i dic, hòstia, és que me falta algo, dic, vapor. Llavors, bueno, he ficat aigua calenta un rato i llavors he convertit el mirall pues ple de, així en aquest efecte de vapor i tal. No sé, en realitat me mola, no? Això de començar que no saps gaire bé què fer i a poc anar desenvolupant la teua idea fins a arribar a un resultat que t'agradi. Però bueno, anem amb el següent objecte i a veure què aconseguim fer amb això. El següent objecte, com ja veieu, és la cartolina, que us recordo que per dins tenia purpurina així brillantó, però que no utilitzarem això perquè el que farem primer de tot serà una màscara. També dir-vos que he començat a editar el vídeo i veig que s'està allargant un poc, llavors segurament traigui algun objecte que seguirà aquest, el rastrillo, que és el que comportarà més temps i tindria que estar més temps al vídeo. I a més us vaig prometre un vídeo una setmana després de l'antic vídeo. Primer de tot dic que jo en visual i plàstica era molt dolent, però no importa que estigui mal, perquè jo el que vull utilitzar és la sombra a la foto, i a la sombra no es nota tant que és una màscara mal feta o ben feta, però se veu que és un poc la màscara. I què vull fer en això? Bé, jo vull reflectar el moment aquell que la persona arriba a casa seva i se treu la màscara que ha portat durant el seu dia. Aquesta màscara pot bé ser canviar la personalitat per agradar, sentir-se millor, i ja m'enteneu per on vull tirar, no? Pues això és el que vull fer. I anem a provar-ho ara mateix. Vale, pues ja estem al següent objecte, estem a aquest slime verd. Llavors la primera idea que m'ha vingut en aquest objecte ha sigut juntar-lo amb un altre objecte i que faci la funció de com que s'està podrint aquell objecte o producte o el que sigui. I el que ajuntaré amb això serà una roseta dels xinos. No sé per què l'oloro si no fa olor. Anem ja a produir aquesta fotografia perquè se m'està passant el temps en les fotos i veiem el resultat. Vale, llavors ara toca el carrito. El carrito jo no ens han portat molt bé, perquè hasta ara no tinc ni idea de què fer amb ell. Sí que sé que tenia alguna principal idea de tipus posar-li algun objecte dins o algo i... Però és que de veritat no acabo de veure el resultat al final al meu cap interessant, saps? I porto així dies, tio, pensant sobre una foto interessant d'aquest puto objecte, tio. És el que més m'agrada al final de tots, però de veritat que m'està costant un munt, tio. Així que el que toca ara és pensar, concentrar-nos més que mai i a veure si trobem alguna idea interessant per a aquest puto objecte de merda, fill de la grandíssima puta! Vale, doncs després de pensar molt de rato ja tinc una idea feta sobre aquest objecte. Que he pensat la funció principal del carro és carregar coses, no? Llavors crec que puc jugar amb una metàfora amb això de que les persones carreguem moltes sensacions amunt i se mos fa bola, una bola de neu. O sigui que més o menys ja tenim la idea, vale? I ara anem a veure si la podem produir tal com la tinc al cap o a veure com acaba. Pues ja heu vist la foto del carro, ha sigut més senzilla de lo que pensava, però crec que el resultat m'ha agradat, tot i que després a postproducció ho acabaré veient perquè ara mateix no ho he pogut veure. Llavors, ara sí que anem al repte final del repte, que és fer una foto amb tots els objectes usats fins ara. El rastrillo, recordo que no estarà. Vale, ho he volgut fer un poc especial, vale, aquest final, i és que ara mateix no us explicaré quina intenció tinc en aquesta foto. I és que volia que participéssiu d'alguna forma en aquest repte. Puto sol, tio.
Puta al·lèrgia. I és que adivine quina intenció hi ha detrás d'esta última fotografia, tindrà una sessió de fotos gratuïta. Però aquesta sessió fotogràfica no té per què ser una sessió al carrer, fotos per a l'Instagram, post total, XG, o sigui, si vols sí, ¿vale? Però si tu, per exemple, estàs practicant algun deport en concret i vols una sessió fotogràfica en aquell deport, la tindràs. O, per exemple, si tens un cotxe i fas 4x4 i vols una sessió, la tindràs. El que vulguis tindre de fotografia, jo t'ho puc fer. Però tens que endevinar quina intenció hi ha detrás d'aquesta fotografia. El que s'aproxime més tindrà la sessió de fotos. I per on ho tens que comentar? Pues aquí baix als comentaris del vídeo teniu que ficar el que creieu i qui més s'aproxime s'endurà el premi, la sessió fotogràfica gratuïta. Si estàs a l'altra punta de Catalunya, tranquil que jo vinc. És que no tinc cap problema. I antes que el sol ens mate, fem la foto, a veure com es surt. Tinc que dir que la idea de la fotografia pareix que m'hagi fumat un porro, crec que és complicada de pillar, però bueno, anem a intentar-ho. Bueno, pues ara ja sí és el final del vídeo. Espero que us hagi agradat la idea, les fotos. Aquesta última foto ha sigut molt pupurri, però de veritat que detrás té un significat. I us animo a que participéssiu a intentar desxifrar el que significa aquesta fotografia per així que poguéssiu guanyar una sessió fotogràfica. Si agrada aquesta idea, al pròxim vídeo trauré objectes perquè al fer tant d'objectes m'ha tret molt de temps i la qualitat ha baixat de les mateixes fotografies. I ja per finalitzar, en sèrio, no m'agrada demanar, però és que la veritat YouTube compensa molt als creadors de contingut si la gent participa molt en els vídeos, és a dir, si dones like, si comentes, si te subscribisses, si el compartisses, YouTube això ho veu i compensa. Ens mostra més a la gent i un contingut com el meu en català i en tant a poca gent, tota ajuda és super ben rebuda. Així que moltes gràcies per quedar-vos fins aquí al final. De nou, espero que us hagi agradat i ens veiem al pròxim vídeo. Ciao, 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 ciao.